Nosaltres teníem clar que des d'un principi el devíem a la ciutadania i ha sigut gestionar un govern de coalició de 4 partits polítics. És cert que el Compromís estava al dia, però hem de dir que el govern està conformat per 4 partits polítics. Aleshores vam negociar un programa de govern i per tant que estarem a aquest programa de govern i estem gestionant per a donar compliment a aquest programa. Entenem que són necessitats bàsiques i entenem que són projectes i una millora de la gestió que la nostra ciutadania ens exigeix i per tant la nostra actuació està centrada en que el govern aconseguisca els seus objectius, que és millorar la gestió i aconseguir aquells projectes que la ciutadania reclama. Tenim una sèrie de problemes estructurals, tenim reptes per davant i estem centrats en aquesta gestió. La política municipal no és només la política municipal, perquè jo així, els companys també, rebem visites i rebem demandes absolutament de totes les administracions. Així treballem en qüestions que són competència municipal, que són moltes, i treballem també altres qüestions i altres demandes, competència de la Generalitat, competència de l'Estat. Per tant, la política municipal és la política de donar la cara, d'estar presents en el dia a dia de les persones. Té una sèrie de problemes estructurals que no són competència de l'Ajuntament, altres sí, i per tant hem fet un esforç important en què temes com la solució al pas de la 332 per dintre del casc urbà, temes del tren, tema de la nova depuradora, que és una depuradora declarada d'interès general, per tant ha passat a ser competència de Direcció General de l'Aigua, temes de centre de salut. L'esforç que estem fent en que els temes o les qüestions d'Oliva estiguen en l'agenda de la política valenciana, inclús en l'agenda dels ministeris, sobretot de Medi Ambient i de Foment, això és una qüestió que jo crec que estem gestionant amb molta intensitat. A Oliva estem a punt de liquidar totalment el deute. En aquests moments tancarem l'any amb 1 milió d'euros de deute i si tenim en compte que venim liquidant els pressupostos amb un romanent positiu entre 2 i 3 milions d'euros i en 2018 ens plantarem en un pressupost en superàvit. Per tant, és important també perquè la gent ha de saber que som rigorosos i som seriosos també